La celebració del Dia Mundial de la Poesia el proper 21 de març amb lectures de poemes i recitals diversos servirà de punt de partida del programa d'actes de la Primavera Literària, un programa que s'allargarà fins al mes de juliol i que tindrà com a principals eixos temàtics dos noms propis, els de les escriptores Montserrat Avelló, filla de Tarragona, i Maria Aurèlia Catmany, vinculada estretament a la ciutat, on va residir durant 20 anys i que va descobrir de jove fins al punt de dedicar-li un llibre. I amb la Maria Aurèlia Catmany la vinculació no és de, de naixement, però és igualment molt profunda perquè des d'una primera visita que va fer en època d'estudiant de batxillerat, que va quedar molt impressionada per la ciutat fins als seus últims 20 anys que s'hi va vincular molt directament. En aquella primera visita que va fer en l'època d'estudiant va concebre, va, va tenir una impressió que es va traduir en la seva segona novel·la, L'altra ciutat. És una novel·la que recomano que llegiu perquè és una visita de la ciutat de Tarragona per un grup d'estudiants. Maria Aurelia Campany serà qui rebrà en guany l'homenatge en el marc de l'acte de lliurament dels Premis Literaris Ciutat de Tarragona, que s'entregaran el dissabte 5 de maig. La gala tindrà lloc a un renovat teatre metropol que es reobrirà per l'ocasió. En el decurs de la mateixa s'estrenarà un espectacle dirigit per Marc Jornet i concebut especialment per l'ocasió per homenatjar Maria Aurelia Canmany en l'any del centenari del seu naixement. El lingüista Pompeu Fabra també serà un dels noms propis d'una programació que mantindrà cicles com veus de poeta, en aquest cas fixant-se en la figura de Maribel Ortega i també el sonadrama que inclourà la lectura dramatitzada de dues obres forjades als tallers creatius de l'Escola de Lletres. En total, la Primavera Literària promou 72 activitats, entre elles presentacions de llibres, i compta amb la complicitat de 22 entitats tarragonines vinculades essencialment al món de les lletres.